vam parlar amb la darrera comissió, amb les associacions de marxants, que bé, que doncs, ells també, com ja ho havíem dit, veien molt bé la mesura i no s'ha fet ni cap avís ni res, i sí que constatem que potser de moment doncs, el nivell de crits ha baixat una mica al mercat, que aquest era també una mica l'objectiu, i ja està, i nosaltres estem convençuts que no caldrà ni que avisem ni que sancionem, perquè eren queixes molt puntuals d'alguns casos de consumidors i també d'algun altre marxant, i ens sembla que pel fet ara només de tenir-ho incorporat en el reglament, doncs amb això ja haurem aconseguit l'objectiu, que és senzillament que la gent no cridi, que pugui fer el reclam publicitari de la seva parada, doncs que ho pugui fer, però que sobretot doncs, no hi hagi crits ni es molesti els compradors.